La Granollers Cup té efectes més que evidents als hotels i comerços de la ciutat i, per extensió, de la comarca. L'hotel Granollers, el més proper al Palau d'Esports i, per tant, al centre neuràlgic de la competició, és dels qui més participants allotja. A dia d'avui, l'hotel Granollers té un 100% d'ocupació. Diguem que com a mínim 4 nits estem al 100%, i per davant o per darrere, depèn d'on és l'equip cada any o depèn d'on ve, si venen de molt lluny, doncs tenim un 80-90% d'ocupació en funció de les, a vegades hi ha equips que es tiren i aprofiten i empalmen i diguem que fan vacances, suposo, o perquè venen de molt lluny doncs arriben abans. Això vol dir que, en definitiva, que durant 7 dies pràcticament estem diríem que el 90% d'ocupació i 4 dies en concret estem al 100% d'ocupació. La majoria dels equips que s'allotgen als diferents hotels de la ciutat passen pràcticament tot el dia fora de l'hotel. És per això que els comerços, restaurants i bars veuen com augmenta el volum de negoci durant els 4 dies de competició. Gent vinguda de tot arreu, de fins a 13 països diferents d'arreu del món, que aprofiten també la CAP per fer turisme. El que observem és que la gent, evident, entra, surt, i per tant entenc que consumeixen Granollers, tot el que és dinar, sopars o esbarjo, sé que hi ha una discoteca, en fi, hi ha tota una sèrie d'activitats paral·leles doncs que fan que, de fet, durant el dia gairebé no els veiem a l'hotel, i per tant també és bo que per la ciutat doncs, hi hagi activitat i consum. I després el que sí que s'observa és que els dies d'abans o després, els que allarguen l'estada, aprofiten per fer turisme, i 2 o 3 dies extres que es queden a l'establiment, el que solen fer és anar a Barcelona, anar a la platja. Juntament amb els 5.000 participants de la CAP hi viatgen familiars i amics, un gruix important de visitants que gaudeixen de l'embol alhora que descobreixen la comarca i el seu entorn.